Hòstia, el regalo que tenia els pantalones. Tiene el fumapeta que llevaba mis pantalones. El novato, novato. Sí, vaig. Tampoc no passa, no cansem, vale? Amb el botafó que portava abans el Llopi, això és el que en Matxero podíem dir, vale? Després està el tope, que és el que marca el límit fins on podem arribar. Perquè segurament aquí estan els tabalers o el carro contrari i perquè no hi hagi problemes, hasta el tope. Mai podem passar del tope, vale? Eric, fins al tope. Vale, Patín, que ja m'he entrenat! Vamos, déjala.